In compliance with the Belgian procedure, en compliment del dret processal belga, l'oficina processal nomenarà un jutge investigador per executar l'ordre europea d'arrestament. El jutge podrà decidir en conseqüència rebutjar l'execució de l'ordre europea d'arrest, arrestar els implicats, alliberar-los sota condicions o sota fiança. Carles Puigdemont i quatre consellers del seu equip romanen a Bèlgica des de dilluns. L'endemà de desplaçar-se a Brussel·les, Puigdemont compareix davant els mitjans de comunicació i desmenteix que vulgui demanar asil polític al país, però confirma que hi romandrà fins que tingui garanties per tornar. Ni Puigdemont ni els quatre exconsellers es presentaran per tant dimecres davant l'Audiència Nacional per declarar pel delicte de rebel·lió. Sí que compareixen l'exvicepresident de la Generalitat, Oriol Junqueras, i set exconsellers més, els quals la jutgessa Carmen Lamela envia a la presó per risc de fugida i de reiteració delictiva i imposa una fiança de 50.000 euros per a l'exconseller d'Empresa, Santi Vila, que l'endemà surt de la presó. Empresonar dirigents polítics per haver complert amb el compromís electoral i amb el compromís contret davant del Parlament amb un ampli suport ciutadà al darrere, és un acte que trenca els principis bàsics de la democràcia. Carles Puigdemont continua fent aparicions públiques des de Bèlgica. En una entrevista a la televisió pública diu que no descarta ser candidat a les eleccions del 21 de desembre i que no compareixerà davant la justícia espanyola perquè assegura no garanteix un tracte just cap a un govern legítim. La jutgessa Carmen Lamela de l'Audiència Nacional emet una euroordre de detenció contra Puigdemont i els exconsellers que són amb ell a Brussel·les, els quals acusa de rebel·lió, sedició, malversació, prevaricació i desobediència. Les darreres declaracions de Puigdemont arribaven ahir a través de les xarxes socials. Al matí proposava una llista unitària en vista a les eleccions del 21 de desembre. A l'hora baixa, en un missatge neerlandès, afirma que estan disposats a col·laborar plenament amb la justícia belga.